Desde aquí. Vale, ja, però estan junts amb 5, que no han anat a la del gol, és a dir, la primera del grup 3, la primera del grup 4. El segon del grup 1. Però, a veure, si jo l'he fet, vale, jo l'he fet al principi i em deia que un no me sabia. Això he començat a mirar i em fa que sí. Qualsevol segon. Però qualsevol segon. No podria ser. Bueno, és que quan tinc fet sorteig em demana si vull borrar el primer Tres, 4. 2, 3, 4. Vas a ver, estas son